Ací s'ha impartit educació durant diverses generacions. Tanmateix, el poble sembla igual. El meu treball no té esperances. Per a què serveix que ensenye escriptura, lectura, aritmètica, fusteria, dibuix, geografia, si continuarà essent igual? De què serveixen els meus esforços? Tanmateix, tinc esperances, perquè he descobert una solució. Intentaré que els meus alumnes comprenguen. Desitge que comprenguen què significa la vida. Alexander Sutherland Neil, fundador de l'escola Summerhill. Mar, els ports, els peixos, les gavines i l'home granota. I varen triar Dénia, perquè en Dénia podien trobar totes aquestes coses. A veure si se'n recorden els menús de segon del llibre de Pau. Quina excursió va fer un dia Pau i la seva germana Tere, que també volien anar a un lloc. Quin lloc era? A casa de Joa. Això. I una altra excursió que varen voler anar per a veure els vaixells. On varen tindre que anar? Al port. Al port. I allí en el port es varen trobar moltes coses. Se'n recordeu de quines coses es varen trobar Pau i Pere en el port? Què varen trobar allí? Barcos que se n'anaven a pescar. Barcos que se n'anaven a pescar. Gavines. El faro. I homes per hi treballar. Els homes treballant. Vos vaig explicar que era molt diferent als altres ports per una raó. És increïble com un home pot estar enmig del port i arribar-li l'àvia als genolls. Què passava en el port de Dénia? Per uno. Perquè estava ple de roques i de rius. Hi havia roques. I com vaig dir que era el fons d'aquest port? Era una roca? D'on la poguérem veure perfectament? De dalt del castell. I com es veia aquesta roca si estava baix l'àvia? Com sabien que allò era una roca? Que es notava i a l'estar d'alta pujava, per això colgava per ells de dones. En la llotja. Jo, a veure, com es coneix? Que et diu 50, 49, 41, 47, 48, 47, 47, què? 48. Però tu pots anar allí a la llotja a comprar 1 quilo de peix o 2 quilos de peix de ciutat, de pobles al costat de la mar, sí que coneixen prou bé, perquè els seus pares, molts d'ells potser són pescadors, o van a passejar per allí fora al port i veuen els pescadors com trauen les caixes de peixos i sempre se pregunten i s'informen i saben que aquest peix és una sardina, que aquest peix és el rap, que és el lluç, però nosaltres el sabem de nom, però ara ens posen unes caixes tots allí mesclats i diuen, es comença a dir aquest peix de quina classe és? Alguna certaria. Quins distingir? Així en tenim 25 peixos. I quan els vàrem estudiar, es varen donar compte de que si no els tenien de deberes damunt de la taula o així, doncs no podien saber quins eren els peixos. I varen decidir anar-nos a Dénia. Tu t'imaginaves que el port era de fusta. I què més? Allí els barcos aparcaven dalt. Dalt? Del port. Dalt del port, que eixien de l'oli i aparcaven dalt del port. Com un peridor. I com t'imaginaves més que era un port? Com? Pues... de pedra. També de pedra. Tu t'imaginaves que era aixina de gran? No. I quan vas anar allí a Dénia i vas veure el port, què te va parèixer? Eren molts barcos. Un petit arc on hi havia molts barcos. I això t'imaginaves tu que era un port. I a Vicent què s'ho imaginava? Un muntó de pedres que estaven allí amuntonades i que per allí negaven els barcos, eren trous de pedra i per allí passaven i tot.
I Toni? Pues que era de fusta i el vaig deixar pujar a dalt i quan era l'hora de tirar els balls tenien que agarrar els homes tots els braços i tirar els dits. Molt bé. Algú s'imaginava d'una altra manera el port? Algú? A veure... Dins del mar, però a la vora un tros de rogle era la morera i l'altre estava rodat menys per un tros. I per allí entraven els barcos i es posaven a arribar a que quan pujava la marea no se'ls emportava d'altra vegada. El marinari. Una paella. Espereu un moment, que vaig a buscar la paella. Ai, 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 ai. Serà un gradant. Vaig a buscar un gradant. Però què m'ha passat? Que no he trobat cap gradall. Però he trobat un pebrot que pel cas serà el mateix. A dintre. Quina paella que farem avui. Que ara hi vaig a buscar una botifarra. Això sí, una botifarra. Què m'ha passat? Que no he trobat cap botifarra. Però he trobat una esvergínia que pel cas serà el mateix. Aquí. Tu, cap a dintre. Bé, ho deixarem estar així. I ara a veure què més hi posarem per fer aquesta paella. Esclar, home. L'arròs. Si no hi posem arròs, quina paella que quedaria. Vaig a buscar l'arròs. Mira, si no vas a comprar, avui no dines. Apa, què s'ha cregut? Mare, què dius? Que si no vas a comprar, avui no dines. Sí, mare, ara vaig a comprar arròs. Sí, mare, ja torno, mare. Ai, sí, mare, sí. Ara ja ho veureu. Es posarà a jugar a pilota i s'estarà 3/4 d'hora abans de no tornar, jugant per aquí. Mare, ja sóc aquí! Sempre en tens que fer quedar malament? Sí. Doncs veig l'arròs aquí. Te n'he portat un sac perquè en tinguis per molt de temps. I ara me'n vaig a jugar a futbol, Doncs apa, ja te'n pots anar. Mare, em cridaràs ben fort quan estigui el dinar fet? Que no et dic que sí. Doncs apa, vés-te'n a jugar. Agafarem un grapat d'arròs. Mare,
Ben fort em cridaràs. Que no et dic que sí? Què passa? M'agrada un plat d'arròs i pebrot i què fas amb aquest garrot? Què faig? Sí. Empaitant una rata així de gros. Bé, no hem de sortir i passejar per l'oceà. Sí. Vinga. Ala, va.
home de ciència, home de física, home de química recreativa, anomenat per tot arreu del món. Mireu la pantalla ben bé, que està a punt de sortir. Atenció! Atenció! Es tracta de l'inigualable, l'incomparable professor italiano Tontini, que podeu rebre un bon aplaudiment endavant. Via Tontini. Buona mattina! Serve l'apparizione. Via! Tontini, esto no es posible. Y todavía más plumas. È impossibile. Silenzio, molto silenzio, un numero molto difficile. Grazie, grazie. Aquí el professore Tontini. Ah, professore Tontini, che passa? Verá, s'è scappato la meva mona. La seua mona? Sì. Sì, sta per aquí. Sta per aquí la meva mona? Sì, sta destrossant l'escenari escènic. Molto bene. Ja. I què? Ascolti, Diga. vuole fare il favore di cogliere la meva mona? Agafarem la seua mona, d'acord? Li farem un nus a la cua. Oiga. Què? Vengo di seguida a buscare la meva Presto mona. e subito. Molta grazie. Tontini, fins ara. Arrivederci. Ah. No, la meva monna! Mire, povera monna! Povera come monna, sta mira, la povera cabeza. di, mira il dì, mira il dì. Perdone, la meva monna, pobrecita! Esta porquería de sombrero! Ah, Pobrecita! E vostè, signoretta, con la meva varetta magica, che rappresenta questo scandalo, le voglio denunciare! Vamos, vamos! Tontini, che era tornato qua, Tontini. Actuare io! Sì, Actuare! sì. Non actuo más con usted, ni con la signorina! Però l'explicant, sabeu què li passava? Doncs que estava molt trist, perquè resulta que també es volia casar. Però era tan alt que no veia les noies que passaven per sobre. Oh, no hi ha cap noia en aquest poble, jo no veig a ningú. Va anar al oculista, però l'oculista li va dir que això no era cosa d'ell. Aleshores, l'espigall era molt més llest i molt més tranquil que la Dolceta. I va dir, ja ho tinc, espereu un moment. Va anar a casa seva i va agafar un cartell d'així de gros que deia... Es posa a ballar. Però amb el soroll d'aquella música va sortir per allà l'espigall. Què passa? Què feu? Oh, quina noia més maca! Aquesta sí que la veig! Vet aquí que l'espigall s'enamora de la Baldufeta i la Baldufeta s'enamora de l'espigall i tots dos balla cavallaran amunt i avall. Tots dos balla cavallaran i balla cavallaran. Mireu, quan ja van estar ballant molta estona, la gent del poble que els va veure es va posar a picar de mans. Quan ja estaven ben cansats, varen anar a buscar una casa ben alta i ben grossa i es varen posar a viure tots junts. Agafa'm la vista, amb un equilibri d'allò més alt. Molt bé, noi. Tranquil, no et posis nerviós. Vigila, vigila. Pots dir que soles, vigila, que si dic que vigili. Estem al taller de plàstica i dinàmica, una classe que ha quedat buida al baixar la segona etapa a Gandia. Segons quins dies, depèn d'allò que els xiquets mateix volen, igual fent ritme que danses, jocs o titelles. Avui han volgut pintar amb pincells i pintura plàstica. Anem a veure què fan.
Observem el dibuix fet per David, un xiquet de segon nivell. Utilitza pintures de plastidecor. Apenas apreta el llapis. Té por a embrutar massa el paper. Es limita a unes fines ratlles que representen el cel i un volcà. Predominen les tonalitats clares i el blanc de la cartolina. Ara veurem com el mateix xiquet, pintant amb pincell i la pintura plàstica, té més firmesa de traços. Utilitza colors oscurs. Està pintant un cartell indicador d'un poble. Fa esforç per a pintar. Noteu la llengua. Ha pintat el cartell indicador, 3 animalets i la senyera. David, què pintes? Ens diu que és un pardalet, un llagostí i una pallona que estan dalt del cartell. I què fan ahir, David? Diu que ells també van a Gandia. Escolta, i aquests animalets, segur que tu els has vist? Quan? Diu que sí, que quan baixava a Gandia... Més fortes. Ja n'hi ha prou? Les que m'has pegat, les has tornat. Li pegaràs a Carmina? Dóna la mà. Estàs en pau? Senta't. Bé, sols queda dir que no m'agraden ixes discussions, ixes baralles entre uns i els altres. Ho torno a repetir, tenim un pòster i aquest pòster no sols està de decoració, sinó que està per a demostrar que som persones i que no creguem en la violència i que les coses se deuen d'aconseguir de paraula, però no d'aquesta manera. Tenia que tirar les armes a la basura, però la gent encara no està conscienciada. Entonces a la policía porque no quiso més, Entonces el primer que tindria que fer és que la policia no existira. Sí, els relats també, la policia que no existia. No voleu que existisca la policia. I què una altra cosa no voleu que existisca? La Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil tampoc. I què més? La policia també. Ells ja creen que complís una missió de... La Guàrdia Civil, sí, la Guàrdia Civil complís les homes de aquest poble van perder, que s'han els Guàrdia Civils acolents. Sí? Quines altres coses no hauria d'existir? Almenys així a la classe... Les matemàtiques, això, les matemàtiques. I què vos han fet les matemàtiques? Tornar a tot. Les matemàtiques no han fet suspensos. Sí? I tindràs culpa les matemàtiques o les tindràs tu? No, les matemàtiques. Que diuen coses que en cabal no mos servirà per major. Ahí la gràcia. No mos servirà ni per una alternativa. Quines coses? O és que les matemàtiques també serveixen per endur-te-les darrere i per anar a fer de llaurador i mirar com això. Anar a fer llaurador, si tens de guardar alguna cosa, tens de fer allí conjunts, subconjunts. Estem a final de curs i ara tenim així una mare d'un alumne que ha donat tot l'ensenyament d'aquest curs en valencià i voldria fer-te unes preguntes. Ara que ja ha acabat, estàs contenta de lo que ha progressat, Dani? Pues estic molt contenta i jo això pues, no m'ho esperava perquè el xiquet estava molt atrasadet. I estic contentíssima. Com ha regressat el xiquet i com l'he ajudat a vostè. Bé, tu tens més fills, 5 més menuts, i m'agradaria saber si també penses que se li dona l'ensenyament en valencià a tots els altres. Pues sí, cada un quan li toquen a l'escola
si segueix així l'ensenyança, pensa que seguisquen igual, ensenyança valencià. Tu creus que això del valencià és que s'ha posat ara de moda o és perquè ho fem els mestres pensant en benefici dels xiquets? Pues jo crec que serà més benefici de xiquets que no moda. Perquè els xiquets així, pues, pareix que s'ensenyen millor les coses. El teu fill l'any passat va fer el primer i va acabar el curs i no va aconseguir dominar ni la lectura ni la comprensió de lo que llegia. I enguany ha passat tot el contrari. Alguns pares això no ho comprenen i pensen que és que no volem ensenyar el castellà. Per quina raó els pares no volen que hi s'ensenyament? Sols per això o per alguna altra raó? Pues pot ser perquè es pensen, jo que sé, que és per un capritxo, jo que sé, perquè si ben tingut el xiquet conforme l'ha tingut jo i ara veig en el resultat, jo crec que tots ho voldrien. Bé, el xiquet a final de curs sols s'ha pogut fer tot el primer perquè estava en partides de zero. Tant ni en lectura, ni en escritura, ni en res, estava molt verd. I enguany han fet quasi tot pàrvuls i tot primer. I ara aquest estiu hi haurà que treballar un poquet en ell per a posar-lo al nivell de segon. Tu te sents en ganes de continuar treballant aquest estiu donant-li classes en valencià? Tu podràs donar-li? Jo, dins del que jo sabré, al xiquet li ajudaré. Perquè més que vaig patir l'any passat no em pense ajudar-li més i, sin embargo, vaig quedar igual. Va quedar igual. Bé, això és les opinions d'una mare d'un dels xiquets que ha donat tot l'ensenyament enguany en valencià. Esperem que l'any que ve siguen moltes més mares les que estiguen disposades a que els seus fills tinguin aquesta classe d'ensenyament.